L'islam és abans de res és pau. Pau amb tu mateix, pau amb el teu entorn, pau amb Déu. Es fica dins de les nostres vides i ens guia per ser bones persones. Cadascú té la seva pràctica i la seva manera també de viure la fe des de la seva pròpia perspectiva. L'Islam es una religión de la verdad. Es una religión de perdonar. Els musulmans resem 5 vegades cada dia, des de l'alba fins a la nit, són 5 vegades que resem. El profeta ens diu, pregueu com prego jo. Llavors nosaltres apliquem aquest mandat, no? I el profeta Muhammad va pregar d'aquesta manera i nosaltres fem d'aquesta manera. De matí a les 6, l'oració de migdia cap a la 1, mitja tarda són 3:45, va canviant. Quan marxa el sol són les 6, doncs hi ha una oració, i l'última també de 7:15. L'imam primer de tot fa la crida de la pregària, hi ha un marge de 5 minuts. Bé, la crida a la pregària seria Allah és el més gran, Allah és el més gran, el Mahoma és el seu missatger, el Mahoma el seu missatger. Després l'imam s'apropa al mihrab, que està a direcció a la Meca, sempre. Els fidels es posen en ordre darrere de l'imam. Llavors l'imam és quan dona començament a la pregària pròpiament dita. Nosaltres, per entrar al res, hi ha un moviment que diem Allahu Akbar, és com diem, estem entrant a resar, i a partir d'aquí llegim la primera sura de l'Alcorà, que es diu la sura de l'apertura, la sura de la Fàtiha, que aquesta sura és molt important perquè la repetim en cada res. Després d'aquesta sura dius una altra sura, la que tu vulguis de l'Alcorà. I després hi ha una sèrie de moviments, no? Tu estàs primer dret, després t'inclines, després puges, després et poses de genolls, hi ha una sèrie de moviments establerts que se segueixen al res. Llavors l'imam, quan dona fi a la pregària, la gent, qui vol marxar, marxa, qui vol seguir o bé llegir l'Alcorà, llegir algun llibre o alguna cosa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Els pilars de l'islam són 5. És, primer de tot, la shahada, dir que no hi ha més Déu que Allah, que de fet Allah és Déu, significa Déu. Déu és únic, no té fills, no té dona, no té ningú. No és com nosaltres, no és una persona, no és ningú. Hi ha gent que pensa que Allah és el nostre Déu, el Déu dels musulmans, i els cristians tenen un altre Déu. No, Allah és la paraula àrab per dir el Déu, l'únic Déu. Aquest té... L'he fet sense sucre per mi. L'he tret. Normalment tot igual, Això té menta, té verd amb menta i sucre. El tercer pilar seria donar la imoïna als més pobres. Si tu tens aquest mínim, i aquest mínim també té a veure amb un temps, que és un any, i aquests diners no s'han fet servir, ni s'han invertit, doncs aquests diners s'ha de donar un 2,5% als més necessitats. Després ve el Ramadan. Llavors fem el dejuni des que surt el sol, diguéssim, fins que es posa.
En aquest temps no podem ni menjar, ni beure, ni fumar, ni menjar xiclet, ni tenir relacions sexuals amb el teu marit o amb la teva dona, no? Tot i que a vegades a la gent els sembla que el Ramadan és un sacrifici que fa la gent i que és un mes que la gent pateixen amb aquest mes, no, és el contrari. És un mes per retornar cap a Déu. Les persones que han sigut durant el llarg de l'any no massa bona conducta, quan arriba el Ramadan es tornen més bons, es tornen a recordar a Déu i aquest mes del Ramadan serveix per enfortir la fe del musulmà. L'últim pilar és el Hajj, és la peregrinació a la Meca, que és una vegada a la vida, obligatori una vegada a la vida per qui tingui possibilitat de fer-ho, perquè tingui diners per pagar aquest viatge i perquè tingui salut per poder fer aquest viatge. Una mesquita és el cor d'una comunitat, on es retroben les persones pregant junts, discutint tot el que els envolta, i això és el que ha sigut la mesquita abans, un puesto de reunió de tots els musulmans. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. També podeu veure que al costat hi ha el minbar, que és on l'imam ascendeix per fer l'oració dels divendres. Quan fa el sermó, l'imam puja, es dirigeix cap a la comunitat, fa el sermó del divendres i després baixa. Assalamu alaikum. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. L'imam estrictament porta les pregàries i si se li vol fer alguna consulta religiosa sobre com plegar, quins són els requisits del Ramadà, si haig de viatjar, puc fer el Ramadà o no el puc fer. Vull dir, bàsicament és una referència per consultar. Que l'imam té un rol, només un rol espiritual. No té cap poder, sinó bàsicament el que fa és una tasca estrictament de gestió del que és la fe religiosa, en tant que presideix la pregària, perquè l'ha de presidir un imam, i res més. Tiene que saber cómo trata con la gente. No estamos en el país de nosotros, estamos en otros países. Estamos en Europa. El imán tiene que explicar también a la gente cómo va a tratar con los vecinos, con hijos. Els imams, hi ha nivells, no? Aquí pot ser, però d'un imam normal que té una diploma d'imam petit, normal, fins trobes que està llicenciat o doctorat o en teologia islàmica i tot això, no? Cada año o 2 años sí que pueden las mezquitas cambiar el imán. El imán tiene que casar, tiene que comer, tiene que caminar, tiene que tomar café, tiene que tratar con toda la gente bien. La purificació, rentar-te les mans 3 vegades, la boca, la cara, els braços, els peus, passar aigua pel cap, tot això també ho fem perquè el profeta Muhammad ens va dir feu-ho d'aquesta manera. Perquè primer, per a resar, has de netejar. I separar el carrer, separar un discurs, per exemple, de carrer i la quotidianitat, amb entrar a practicar la espiritualitat, la fe des de dins. I això, rentar mans, rentar la zona íntima, tornar a rentar les mans, la boca, el nas, la cara, després les orelles, el cap i per últim els peus. I així és com que estàs preparat per a viure aquest missatge espiritual des de l'interior. Abans de l'oració pots resar una vegada així, abans de començar una oració obligada. L'Alcorà, diguem-ne que l'islam té 2 fonts principals. Una que és la font revelada, que Allah li revela al profeta Muhammad, l'Alcorà, i l'altra font és la sunna o les pràctiques del profeta Muhammad.
En aquest cas, l'Alcorà és la nostra referència, no? És un text que nosaltres considerem diví i sagrat. Són els valors de la persona. El Coran el que fa és construir-te i ensenyar-te com ser una bona persona a la teva vida habitual. És com una guia. Una vegada tu llegeixes el Coran, una vegada t'adentres, és com el teu company, on et guia a la teva vida habitual, com has de ser amb les persones, com has de ser amb tu mateix, amb els teus pares, amb la família, amb la gent que és no musulmana, com has de tratar amb elles, que encara que no creguin, el Coran ens ensenya una mica com conviure, no? Amén. Estoy temblando. ¿Y vos estás temblando? No, estoy temblando. Una de les belleses del Coran és que es pot recitar. Hi ha gent especialitzada en aquest àmbit, que és la recitació del Coran, i la recitació del Coran té com unes normatives. Depèn de les lletres, depèn de si hi ha una lletra al costat d'una altra, doncs el Coran es recita d'una manera. No es pot llegir de qualsevol manera, sinó que hi ha una normativa que està estudiada profundament, que creiem que és com que l'arcàngel Gabriel el va recitar al profeta. Llavors és com que una recitació que ha anat de generacions en generacions, amb llibres, amb unes recitacions gravades, i hi ha inclús gent especialitzada en això, que es diuen recitadors, muqris en àrab. وقد خاب من حمل ظلما ومن يعمل من الصالحات فلا يخاف ظلما ولا هضما. El secret? Bueno, la pràctica també... Això és com cantar, vaja, que, per exemple, vull dir que cadascú, hi ha gent que sap cantar, que té bona veu, i hi ha gent que no. Si tu tens bona veu, mira, tens bona veu, si no, què hi farem? يحدث لهم ذكرا فتعالى الله الملك الحق. Hi ha corans, per exemple, aquest portacolors. I aquí hi ha les paraules claves, diguem-ne, estan aquí el significat, i també està aquí els colors, i aquí baix les indicacions, quina tonació o quines regles has d'aplicar amb cada color. عندها الفتحة كسميتها تاء تي تون الت تين تاء تو تي La classe donem classe d'àrab per la canalla. Bueno, per la canalla, per qualsevol persona vol aprendre, vol dir petit o gran, però principalment venen a la canalla, doncs, sobretot que van néixer aquí. Per mi, pues practico a través de lo que m'han transmès meus pares. I l'agraeixo que mai m'han obligat, per exemple, a anar a resar, mai m'han obligat a practicar aquesta religió. Jo soc de família cristiana i les meves amigues totes eren cristianes, llavors és una decisió, no? És un pas de dir, bueno, doncs vale, ho faig. Sempre es parla del vel de la dona com si fos la dona l'única que té que tapar-se i que té que ser recatada. En realitat també és una prescripció per als homes, no només per a les dones. Els homes també han d'anar vestits d'una manera recatada i no anar provocant, no? O sigui, forma part de l'islam que els musulmans siguin recatats i siguin respectuosos. No porto el vel perquè, per exemple, ma germana sí que el porta, ma germana més gran, i jo crec que no és un problema, diguéssim, però jo crec que des de la meva perspectiva més personal, diguéssim, que a vegades la religió no es redueix a una peça de vestir, o la fe en si és molt més àmplia, molt més global. El primer dia que vaig sortir amb el vel al carrer, jo no vaig avisar a casa meva que me'l posava, me'l vaig posar i punt, no?
I llavors me'n recordo que un dia tornava de fer les compres i tornava a casa meva i per casualitat el meu germà passava amb cotxe per davant de la porta. I llavors es para i em diu, Raquel, dic, hola David, què tal, com estàs? I diu, i què és això que portes al cap? I dic, mira, pues el vel. I diu, però això és per avui només o per sempre? Dic, no, per sempre. Diu, vale, pues tu misma, si tu penses que està bé, doncs ja està, no? Hi ha persones que no respecten, hi ha persones que ho respecten, cadascú de com practica la religió. Hi ha persones que beuen alcohol però fan ramadà. És aquestes complexitats de la modernitat, no? Això depèn de les diferents formes de viure la religió. Pot ser creient i no practicant, pot ser creient i practicant. Hi ha diferents maneres de viure-la. Perquè el cuscús per a nosaltres és com aquell que diu que valores els teus invitats quan els dones el cuscús, és una valoració a la gent que et ve a casa. Per exemple, beure alcohol, que no es pot. I beveu alcohol, de vegades? No. És prohibit. Pues vas amb els amics, vas al pub, vas al bar, per exemple. Pues si no has de prendre una cervesa, pues te prens un Aquarius, una Coca-Cola, per dir alguna cosa. Adéu. Però jo sempre defenso una mica la perspectiva més humana, no? Que abans que res, abans de les religions o de les tradicions, som humans i que com a humans compartim tantes coses en comú, més de les coses que ens diferencien en realitat. L'islam ens ensenya a ser bones persones i una religió ben entesa forma aquestes persones a ser bons ciutadans i amb conducta i convivència bona.